Parlar per no callar. Un podcast de Gonzalo Borreda i Tono Calabuig. Bueno, pues yo es que estaba así ligant per mòbil, però tu no m'has dit que ho dius ara. No, a veure, és que si al final o estem en lo que estem o deixa-ho estar, perquè avui, parlant de lligar, venim en un tema calentet. Clar, perquè avui... No sé si m'arrés la cara, però... Clar, perquè avui venim a parlar de fisting. ¡Ai, el BDR! Hem convidat al nostre expert... En fisting! No, per favor. No, no, anem a aclarir, perquè això és una broma interna que anàvem a fer. Sí. Perquè no n'ha fet massa gràcia, com ho han dit. I ja m'ho he parlat. No, no vaig parlar encara, una va, sí. Avui venim a parlar de governar. Sí. I per això han portat a Ximo López Caz. Hola, Ximo. Hola. Com estàs parlant? Molt bé, vaig a negar tot lo anterior que heu dit. No se referien a mi. No. De fet, fonamentalment perquè no sé què és això que han dit. No, ja té una edat. Efectivament, ja té una edat. I per això, com eres la persona més vella fins a la data d'avui que m'he entrevistat... Sí. I per, sobretot perquè... A veure, tampoc és el que sempre han comentat, que no és del nord d'Europa, que on més es molen i aquestes coses de fantàsies sensuals... No soc del nord d'Europa, no. I rotllo de, pues, fisting, coses d'este. Encara que me consta que en el nord d'Europa els agrada molt d'això. Clar. A veure, sí que... No he leído. Lo has leído. Ay, perdón. Y bueno, porque tú eres una chica viajada. Claro. Molt, molt. I, bueno... Bueno, molt tampoc. Sí, està embrutant d'una forma... Crec que a lo millor no és el moment. Anem a tornar al tema, per val. Favor. Comencem otra vegada. Sí. Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a parlar per no callar. Fora conyes. Este és un programa que tenim moltes ganes de gravar sobre governar en la Generalitat, val? I... De Catalunya. No, de Catalunya no. Valenciana. Però venint cap ací, hem de confessar que li hem preguntat a Ximo. Ximo, cariño, per favor, ens pots recordar una miqueta tu exactament què eres? I ella ha dit, no, crec que és més graciós que arribem al programa i que no sabíeu, no tingueu ni puta idea de lo que soc. I aleshores, pues, efectivament, hem arribat ací. Sense ni puta idea. Uns minuts abans li he dit a Bon, per favor, pots googlejar el nom del convidat d'avui i veure què és, però no ho hem trobat. Així uns minuts abans era mentre estàvem en el vàter a Cicalança. Exacte. Si pots aclarir-nos, per favor, tu què eres actualment? Sí, t'ho puc aclarir. En secretaria d'algo, no? Jo he vist jo. Sí, lo fort és que, per parlar del govern de la Generalitat, busqueu el que té el càrrec més baix de tota la Generalitat. Clar, perquè nosaltres som com... Som gent senzilla. Clar. Gent senzilla. A veure, jo soc cap del Servei Territorial de Cultura i Esport de València. Aplaus. Molt bé. Jo, de fet, jo t'he vist en el teu despatx. Efectivament. He anat al teu despatx mentre tu estaves treballant. I estava treballant? Sí, i de fet me va dir, si vols agarrar algun llibre de pena, si pots agarrar. Sí, perquè tenim llibres de sobre. I perquè també, no sé si això ho puc dir, però era abans, o sigui, eren abans de les últimes eleccions, abans de les eleccions, o sigui, ja l'últim... Acabant-se la legislatura. La legislatura, i no sabíem si anàvem a tornar o no. Ets i ho va dir, carrega que... Buidant allí, en la destructora de papeles. No, ara fora conyes, jo tenia moltes ganes de fer este programa perquè, clar, els 20 anys de Partit Popular han fet molt de mal, 24. O 24 vols que foren, a la concepció de la ciutadania, no?, envers els seus governants. Aleshores, com nosaltres, per estar implicats en política, sí que som conscients de que s'ha produït un canvi, no?, i de que no és el mateix que governen unes persones a que governen altres, teníem ganes de portar algú al programa per a demostrar este fet, no? Aleshores, jo començaria per alguna cosa molt bàsica, i és preguntar-te en què consisteix la teva feina. Vale, pues a veure, bueno, no te vaig a contestar això, vaig a contar una altra cosa. Molt perquè super. És que has dit una cosa que m'ha vingut super bé. Que això és l'únic que feu els polítics, no contestar. No, realment, Anna Pastora, ningú així. No, realment, perquè té que veure en això que estàs dient dels 20 anys de Partit Popular. A mi me va cridar molt l'atenció al principi d'estar al lloc on estic l'actitud d'alguna gent funcionària respecte als caps, no? En el meu cas com a cap de servei o del director territorial en el seu moment o això, o dels directors generals, que era una actitud d'absoluta de certa por, val? D'un respecte, jo crec, mal entès a la jerarquia, val? I d'una certa por
I fins i tot en situacions físiques, jo recordo una persona que treballava on treballava jo, que quan parlava amb mi tenia com un gest corporal que feia que s'encorbara cada vegada que parlava amb mi, vull dir, que feia com reverència. Hòstia. Per a entrar i demanar-me qualsevol cosa. Vull dir, clar, això al final és fruit de 20 anys de governs del PP i tota la gent que està allí ho diu. Vull dir, jo què sé, els anteriors dirigents de la Generalitat i de les diferents conselleries, pues coses tan bàsiques com no deien bon dia als guardes de seguretat o a les persones de neteja. I les persones de neteja, la primera vegada que van veure que algun cap o algun polític es saludava va ser des que va entrar el Botànic. Abans ni els miraven a la cara. És a dir, un poc de classisme i de falta d'educació. Sí, molt, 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 molt evident, molt evident. Jo què sé, els xòfers, tota aquesta gent de les cafeteries de les conselleries, tot això ho diuen molt, que ho van notar moltíssim, que ni els miraven a la cara. Que fort. Sí. A veure, era una cosa que sospitàvem, no? Però per això mateixa... Però que volien que tu confirmares. Exacte, sí, sí, confirmar algú que ho viu en primera persona. Recordo un senyor que me va demanar les vacances, un senyor que treballava en el meu servei, me va demanar fer la proposta de vacances i li vaig dir, ai, pues bé, pues lo que siga, jo què sé, mentre siga factible, pues estupendo. I l'home es va acomiadar dient, ai, moltes gràcies, és vostè molt humà. I això me va impressionar mogolló. Com Martí, claro, Luma. En quin tipus de gent t'havies relacionat tu abans? Clar, ja. Que fort. Saps? Que una cosa tan bàsica com dir ok a les vacances, que és un dret dels treballadors, suposa que li racanejaria, no? Pues no sé. Encara com. I tornant a la pregunta original, quina és la teva feina? Vale, la meva feina, a veure, un cap de servei és el càrrec de funcionari més alt, dins del cos de funcionaris. És a dir, jo no tinc un càrrec polític, jo tinc un càrrec de funcionari, val? El que passa és que aquest tipus de càrrecs, els caps de servei i els subdirectors, són de lliure designació. És a dir, el govern de torn nomena entre els funcionaris aquells que considere que per la seva vàlua o per la raó que siga poden fer millor aquest treball. Entre el cos funcionarial. Entre el cos funcionarial, no? Sí. Val. Són llocs de funcionari. Val? Aleshores, estem ahí. A mi m'agrada perquè estem un poc a mitjà camí entre els polítics, val, que tenen unes dinàmiques de treball, unes preocupacions i tal, i el funcionariat... Sí, val? Entre el cel i la terra, no? Sí, entre aquests dos mons estem nosaltres, i la veritat és que és interessant perquè veus... A veure, té una part de faena dura perquè has de consuminar i fer conviure aquests dos mons, però també veus les dues realitats. Clar. I jo concretament em dedique a tot allò que té a veure amb la inspecció de patrimoni cultural... Val, que això és la part de cultura del servei territorial, val, pues, les autoritzacions per a restauracions, intervencions arqueològiques, tot això. De muralles, per exemple. De muralles, per exemple. I, museus, autoritzacions de pues, creacions de nous museus, inspeccions de museus. Fonts. Fonts, sí, sí. Molt fonts, bé. Fonts històriques, claro. Sí. I després, en la part d'esports, el registre d'entitats esportives, no? Pues ahí estan, és el lloc on es registra, pues, per exemple, el club de triatló d'Ontinyent, les federacions esportives, on s'expedixen els títols d'esportista d'èlit, i des d'on s'organitzen els jocs esportius. Val? Sí, els jocs esportius de la comunitat. Ai, això no ho sabia, però sí. Si jo presento la subvenció ahir i tot. Corre. Però si en cau ja estrenaràs tu, maricón. No, jo no. Jo solo firmo. Ell dirigís. Ja, i això no ho sabia, veus? Jo pensava que només era patrimoni i tal. No. És que este podcast mos descobrís un món nou, veus, inclús de les nostres amigues. Flipa. Que guai, molt interessant, la veritat. Sí. I perquè, bueno, cal aclarir que tu eres funcionari de carrera. Clar, sí, de jo soc docent, profe de secundària. Ole. Ole. Historiadora, quasi. Últimament moltes historiadores. És que tenim moltes amigues historiadores i psicòlogues. Podríem fer un mercat. Sí, sí, vindria millor al vostre futur, vos vindria millor tindre amigues enginyeres o coses així, ja. Que poden guanyar més pasta. Però també estem en totes a Alemanya, perquè com per Alemanya feina... Si no en queden. Que parlem d'Alemanya... Se m'ha de la zona del Fistin. Exacte, és el que anava a dir. Fila molt bé l'inici del podcast, no? Correcte, perquè correcte. Tu, si no tinc entès malament... No, vull dir, va ser una incursió
en terres germanes. Sí, no? Sí, sí, sí. No bèl·lica, sinó pacífica, i, sí, correcte, i tu ahir vas aprendre molt de la seva cultura. Però jo crec que això podríem deixar-ho per un altre capítol. Molt bé. Ah, vale, perfecte. A l'esclar. Podem fer en alemany, de fet, Gonzalo i jo. Vale, i jo... No, perquè tu no... I tu mires. Perquè jo no, de fet, mira, l'altre dia vam estar de festa i vam coincidir una mica, també parlava alemany, i en el moment que ja duia molt de te de tilo, el xic este em va parlar en alemany, jo li vaig... saber respondre com bonament vaig poder i Trono de fondo sentia que és que és la llengua que més odia en este món, no sé què. Jo això no ho vull dir, jo això, mira, mira, saludar-nos a Angela Merkel des d'este podcast. Lo que haja dit el Tono en te de tilo li parles, claro, en el Tono en te de tilo, això és de veres, pues ja està, tanquem este parèntesi. Vale, sí, millor o no, o no, o vols seguir en no, no, jo és que com així se m'ha tallat la secció de nomàstia de forma abrupta, pues jo he de traure altres coses. Ja, pues mira, d'altres coses, el cajón de mierda el guardem perquè ara estem parlant en Ximo. La guardem en el mateix caixó que tenia el nostre convidat José, que tenia un caixonet en els relicaris de... Exacte, que un, les persones que ha mort. Un programa molt interessant que vos remitim al programa, sí, sobre la mort, l'últim programa. Escolteu-lo si no ho heu fet. I bé, estàvem parlant de el treball de Ximo en la conselleria. Qui és el teu cap? A veure, jo tinc diversos caps. Soc com una hidra, no? Que és el bitxo d'ixos amb diversos caps. Diguem, funcionalment, la meva cap és Raquel Tamarit, la secretària autonòmica de Cultura i Esport. Molt bé. Val? Després, en tant que faig coses de patrimoni, la meva cap és Carmen Amoraga, que és la directora general de Cultura i Patrimoni, i en tant que fem coses d'esports, el cap és el director general d'esports, que és Josep Miquel Molla. I en última instància, Vicent Marçà, i en ultimíssima instància, el molt honorable Ximo Puig. Vaja, vaja, pues... Ai, tens merder, tu un munt de caps, sí, caps, no? Més caps que persones però, treballant en mi. Però parles en tots? No, en cap, concretament. I tens telèfon... Com molt parlo una vegada al mes en algú de tots aquests que he dit. Però, rollo, tens telèfon d'este que... És que, a veure, jo fa poc en l'oficina ens van instal·lar un telèfon d'estos que té... Un telèfon en la foto de Ximo Puig. No, un telèfon d'estos que té extensions. Aleshores, tu no marques el telèfon, marques el número d'extensió. Sí, clar. Jo m'ho passo superbé en això perquè estic tot el rato que hi ha les extensions. És com la xica del cable. Sí, sí. Marque uns números curtets que són, clar, les extensions. I tu no crides els teus caps, rollo, en una extensió paper o què tal, o si has designat alguna cosa o algo. Ja. Home, puc cridar a Ximo Puig i dir-li hola, què haces? Una vegada vas parlar amb Ximo Puig, vaig a contar això. Sí? Sí. Una única vegada que he parlat amb Ximo Puig, jo havia begut, s'ha de confessar. Te detilo. Sí. I aleshores li vaig preguntar, jo acabava de començar a treballar en la conselleria. Va, esperir-me. I m'agobiava una cosa, i és que clar, jo els documents que signava ficava Ximo. Però, clar, en el meu DNI no fica Ximo. I aleshores, uns funcionaris d'estos molt quadriculats i molt de la norma i tal, me deien, a veure, si fiques Ximo no valdrà. Clar. I aleshores me vas trobar en Ximo Puig i li vaig dir, hola, president, li puc fer una pregunta? Diu, sí. I li vaig dir, dic, en el teu DNI fica Ximo? I llavors l'home s'ha quedat un poc parat i diu, no. I li vaig contar este cas. Dic, és que, clar, jo signe com a Ximo, però m'han dit que igual no val. I aleshores ell, en un arrebato de simpatia, va dir, bueno, pues si lo que tu signes no val i lo que jo signe no val, tenim un problema gros. I vam riure molt. Xascarrillo de... Que cachondo. Saps per què? Perquè a mi m'han... És que això, ese poder, ho dona a consumir el pieles dorades. Hòstia, bon... Val, creu que està dormint-se? Pot ser que estigues adormint-se? No. Estàs col·lapsant? No, però vull dir que és una anècdota graciosa. Sí. Home, no és tan graciosa com jo me pense, però a mi m'ha fet molta gràcia. Perquè m'imagina este senyor ven a uno que no havia vist en la vida, que li diu, li pregunta què diu el teu DNI, i diria, clar, bueno, jo què sé. I com acabes tu ahí? Pregunta. Parlant amb un punt? No. Com acabes, vol dir com comences, realment. Com comences a treballar tu on treballes? Pues a veure, perquè quan se va configurar el govern del Botànic, per a les direccions territorials, per als serveis territorials, feia falta gent, funcionaris, no? I clar, passa una cosa que en el nostre àmbit dels docents i del gent de la cultura i tal, n'hi ha prou gent, afortunadament, pues, del rotllo de Compromís o del rotllo del PSOE, però en molts altres no, val? Aleshores, en el nostre cas,
van decidir que les, diguem, les tres direccions territorials estarien ocupades per persones nomenades a proposta de Compromís o del PSOE, però entre els funcionaris, val? I aleshores dos som docents, val? Que és el meu company de la territorial de Castelló, i jo, i l'altre és funcionari de la Generalitat, que és arqueòleg, que és el company de les comarques del sud. Val? I això m'ho va proposar, en el seu moment m'ho va proposar Albert Girona, que era secretari autonòmic, i vaig dir que sí, i bé, ahí continuem. I jo vaig a fer una pregunta que crec que, bueno, crec que nosaltres, perquè nosaltres coincidim en militància, no? I aleshores sí, també coincidim en, no sé, en les dinàmiques de partit, per així dir-ho, sí. Però jo crec que a la gent que no, que no està tan clavada en política, li interessarà saber si la política és com ens la van fer, la van pintar des de House of Cards. Jo puc tindre ja la resposta, però m'agrada que tu digues la teua, el teu punt de vista d'això. Doncs pues mira, te vaig a contestar, Gonzalo, perquè... A... Gràcies. No te vaig a mirar a la mena, te vaig a contestar. Justament perquè estic en el lloc ixe que vos he dit abans, que està com a mitjan camí entre uns i altres, clar, a mi això me permet veure com les decisions que se prenen en les altes esferes de decisió política arriben al lloc on s'executen. I és cert que n'hi ha, diguem, les coses grans acaben executant-se, però n'hi ha moltes coses que no, val? És a dir, que a veure, que els que estem en llocs intermitjos hauríem de garantir que això ocorrega, però això sempre no ocorre. Val? Per tant, a mi em fa la sensació moltes vegades que les persones que estan en llocs de responsabilitat molt elevats pensen que, jo què sé, dictant una ordre o una resolució o un decret o no sé ja què, està tot fet, no? Ja està la faena feta. I després, fins que això arribi a l'últim funcionari de la conselleria, n'hi ha moltes coses que se perden. Val? I n'hi ha un exemple claríssim, que és l'ús de la llengua en l'administració. Sí. Val? Queda claríssim, la norma ja sabem quina és, queda claríssim quina és la llengua, d'alguna manera que el govern del Botànic a la que dona suport, etc, etc. Què és el valencià? Què és el valencià? Sí. No és l'eusquera, no és l'alemany, que diguem abans. Vale? Tot això és cert, i és cert que tot això està regulat i que les normes diuen el que diuen, etc, etc. Però si en llocs intermitjos d'eixos no estigui la gent com jo o com tants altres, no n'hi hauria garantia de que la documentació que hi ha de la Generalitat és que era, com a mínim, també en valencià. De fet, n'hi ha documentació que hi ha de la Generalitat exclusivament en castellà. Vale? Per tant, clar, ahí n'hi ha un camí a fer que no sempre és fàcil i que jo crec que no n'hi ha garanties de que s'està fent bé. És a dir, una cosa és dir, no, el govern del Botànic aposta de manera oficial perquè tots els documents públics siguin com a mínim en les dues llengües. Vale, però això garantís que tots els documents que deixen d'ahir siguin en les dues llengües? Ja te digo jo que no. Clar, això ahí, és un problema. Sí, sense un tema molt interessant, justament en el tema de la llengua, no? I em fa reflexionar un poc, perquè, bueno, hem estat parlant abans, off the record, del tema de com en alguns organismes o administracions, com la gent que hi treballa arriba a condicionar les decisions, no? O la dinàmica de treball d'eixe lloc. Aleshores, en el cas concret de la Generalitat Valenciana, la gent funcionària que ja estava treballant quan vau entrar a governar, de quina manera, no sé, has notat tu que pugui condicionar les decisions? A veure, condiciona... Jo, en el lloc on estic, la veritat és que jo crec que he tingut prou sort, que no m'he trobat situacions problemàtiques en funcionaris, perquè, a veure, també perquè jo crec que lo del món de la cultura està prou acotat i... Vull dir, no estem parlant de situacions excessivament complicades com pugui haver en urbanisme, en medi ambient, en aquestes coses. Però, clar, és veritat que el cos de funcionaris grup A, que són A1, que són com el, diguem, el nivell més alt de funcionaris, clar, ahir hi ha gent que ha entrat recentment, i afortunadament en els últims anys s'ha mogut molt, perquè molta gent s'havia jubilat, i ha entrat molta gent més jove, amb unes altres inquietuds, una altra manera de treballar, però ahir hi ha hagut gent que estava molts anys, val? I que tenia unes dinàmiques de treball molt viciades, no? Molt viciades, i que tenia uns plantejaments molt conservadors, no en el sentit de dretes, sinó en el sentit de dir, mira, això s'ha fet tota la vida així, val? I a mi no va vindre Ximo Puig, ni Marçà, ni ningú a dir-me que canvia les coses conforme les estic fent. I això em consta que en algunes conselleries han tingut problemes en això, vale, encastellar-se un poc els funcionaris i dir jo això no ho firme
No perquè se'ls demane res il·legal, perquè és evident que no se'ls... No han, sí, perquè no han de signar res que siga il·legal. Però sí que és veritat que la llei se pot interpretar de moltes maneres, sí. I la manera de treballar, els procediments se poden fer de moltes maneres, i n'hi ha hagut gent que ha tingut moltíssima resistència a això. Ja. Mm-hmm. Ara, afortunadament, doncs el cos funcionarial s'ha anat renovant i ara ha entrat molta gent jove, perquè abans el que n'hi havia molt, jo ho observo en alguns cossos de funcionaris, sobretot arquitectes, jurídics, socials de dret, i aquest tipus de cossos, gent de famílies d'autèntiques castes funcionarials. Ja. En la Generalitat sembla que no tant, però en organismes tipus la Diputació de València o l'Ajuntament de València, això és una cosa molt coneguda, no? Autèntiques castes funcionarials. Gent que, jo que sé, que és secretària d'Ajuntament i que son pare ja ho era en l'època de Franco i que s'abuelo ja ho era, jo que sé, a principi del segle XX. Ja, l'època de... Aleshores, clar, d'alguna manera, per alguna d'esta gent, els canvis de govern eren poc rellevants. Clar. Yeah. Val? Perquè al final diem, bueno, bien, ara ve este i diu que el logo és este o és este altre, doncs bé, que ara la conselleria se diu d'esta manera o d'esta altra, doncs eren canvis cosmètics. Sí, clar. Un poc com a, perdona, com a la reina madre d'Anglaterra, que no sé quants primers ministres i primers ministres ha vist passar durant tota la seva vida. Sí, exacte, exacte, que realment es donava un poc igual, no? Clar, jo crec que també, clar, tinguem en compte que en la història de la Generalitat n'hi hagué un grandíssim canvi en els anys 80, bueno, quan se va crear, val? Va ser una cosa com molt innovadora, però que tot començava de zero, i jo crec, per lo que veus, que conta la gent que està allí més anys i documents que se conserven allí, pues, que efectivament era una cosa que tenia ambició de ser el govern d'un país, no? I era una cosa que va generar molta il·lusió i tal i qual. Això, amb el pas dels anys, es va anar xelant, val? Es va anar, diguem, aquesta ambició inicial, a mi me fa l'efecte que es va anar apagant. Després van vindre tots els anys del PP en el que la Generalitat va deixar de ser el govern d'un país. Vull dir, no tenia en absolut la voluntat de ser el govern d'un país. Era una administració perifèrica. Pot ser de govern a séquies, no? Tampoc, en molts aspectes. No, sí, en molts aspectes, efectivament, no tenien ni voluntat de governar res, no? Pues mantenien, alçaven la persiana i feien... Com a que estaven ahí, o a que estaven ahí. A almorzar i au. Clar, i després d'això, el gran canvi és el govern del Botànic. Saps? Aleshores, clar, això ha costat molt que la gent interioritzi alguns canvis de maneres de treballar i tot això, sí, sí. Jo crec que això ha costat a nivell funcionarial i no funcionarial, que és que m'estic liant. Jo crec que sí, perquè un poc per lo que veus de moltes vegades que escoltes crítiques i tal, i jo moltes vegades pense, però carinyo, tu saps d'on venim? Vull dir, saps que si tu tens un camp, no?, en el que tu estàs cultivant i ho cremes, va estar estèril durant no sé quant de temps. Aleshores, clar, si tu està cremat i el fiques a treballar a les 2 setmanes en ese camp i és estèril, per molt de carinyo que tu li claves, és estèril. Fins a que no torna a ser fèrtil, no va poder tornar a donar fruit. Aleshores, és un procés molt dur i jo crec que hem de ser conscients d'això. No sé si m'esteu pillant o si sí, teniu sí. Un poc. Sí, sí. Mira, te fico un exemple. Nosaltres, una de les coses que gestionem són les subvencions per a rehabilitació d'edificis patrimonials, sí, de castells i coses així. Val? Això mai n'hi ha prou diners, és evident, vale? Perquè això s'ha incrementat enormement la partida, però dona igual, mai n'hi ha prou diners perquè, afortunadament, els ajuntaments pues, tenen voluntat de fer coses i aleshores pues, demanen moltes subvencions i són intervencions molt cares, molt costoses. Vale? Aleshores, clar, mai n'hi ha prou diners i tots els anys n'hi ha un cert mal rotllo amb algun ajuntament que se queda fora... Yeah. No? I sempre algun periodista punyeteret de deja'm fuera no sé què castillo o no sé quina història. Clar, tot això, pues sí, és veritat, se poden ficar més diners i se pot arribar a més. Però és que abans del 2016, que és el primer any que es va fer això, feia 10 anys aproximadament que no n'hi havia cap subvenció, cap zero, ni una. Clar, per tant, se ho hem hagut d'inventar tot de nou. Clar. I clar, és un poc injust. Vull dir, entenc que respecte que la gent critica això, no? Que totalment, és que no arriben totalment. Prou diners. Però, hosti, és que feia 10 anys que no se donava ni un puto euro. Al final no és tant com és anar en contra de la crítica que s'està fent, perquè la crítica és totalment vàlida i és necessària, exacte, sí, legítima, sí. I és necessària que estigui ahí, però clar, que ha de ser una crítica conscient. No sé si m'explico, vull dir, sí, que sí, no podem ser més papistes que el papa. Correcte. Així, vull dir, no podem criticar. I jo crec que sobretot ho dic per certs perfils, no? O sigui, per certs perfils que només sembla ser que els únics que ho fem
que ho facin mal. És sí, que tampoc és el botànic, sí. A mi saps que me fa l'efecte a vegades, que això és un poc pervers, que clar, el govern del Botànic i els seus equivalents locals, com per exemple en la ciutat de València, que és on jo visc i en molts pobles, clar, hem donat peu a que la gent puga criticar, no? Perquè al final te creus el dret de la gent a la participació, sí, a la crítica, hi ha un, efectivament, hi ha una gestió democràtica de les coses. Clar, entonces és un poc injust que precisament el que te dona possibilitat, el que te dona possibilitat d'opinar, li pegues la bascolla i no li la pegares al que ni tan sols te donava l'oportunitat. Clar. Ah, dius, claro, claro, és cert que n'hi ha coses manifestament millorables. Totalment. Però, claro, no n'hi ha que perdre la perspectiva d'on venim. Clar. A mi també m'interessa molt el tema que has comentat, no?, de a què aspira en unir-se la Generalitat, no?, en quin paper juga actualment. I perquè, clar, també ho comentàvem en off the record, la dificultat de construir un país, no?, com és el País Valencià. Nosaltres, al final, estem en compromís, en concret, en més compromís, no?, perquè creem en la voluntat ferma d'este país, de ser un país, efectivament. Però, clar, durant aquests 20 llargs anys, que és llarguíssims, quasi com s'ha fet una feina arreu del país per part del Partit Popular per a rebentar qualsevol possibilitat, efectivament, de construir-lo, no?, una nació. Clar, des de dins de la conselleria, com heu viscut o com vius a nivell polític, no?, la feina aquesta d'haver de refer tot allò que... Això se nota moltíssim. Mira, el que deia abans, no?, en la documentació que es conserva per allà, doncs, en l'arxiu de la conselleria i tot això que de tant en tant mires, dels anys 80 es notava que les conselleries d'aquell moment, els consellers i els seus equips d'aquell moment, es van creure que hi havia una conselleria de cultura que tenia la competència plena en matèria de cultura, perquè és que això ho diu l'Estatut d'Autonomia. I crec que la Constitució també, vull dir, les comunitats autònomes tenen competència plena en matèria de cultura. Per tant, fins i tot l'existència d'un Ministeri de Cultura és una cosa que podríem debatre si té algun sentit o no. Per a que un ministeri en una competència en la que no és competent, valga la redundància. I en hi ha diversos ahir. Sí, sí. Vale? Per tant, en els anys 80, els primers governs de la Generalitat, jo crec que això s'ho van creure. I ho veus com pues això, plantejaven estratègies de pues, un estudi sobre recuperació de patrimoni, pues enviaven gent als diferents pobles a veure com estaven els diferents castellets i tot això per a fer un pla d'inversions. O de teatre, no? Pues feien circuits de teatre, circuits d'exposicions, no sé què. I me feia l'efecte que tenien molt clar que la conselleria era la competent en això i els ajuntaments tenien una funció complementària que segurament era pues, fer arribar la cultura als barris, a la gent, diguem, que no participa de l'alta cultura, per dir-ho així. Val? Però n'hi havia un actor que a mi me fa l'efecte que no participava en tot això. Ara me vaig a ficar en un berenjenal que te cagues. Ai, mare, que mostra que no està net. N'hi havia un actor que jo crec que en aquesta època no participava molt, que eren les diputacions. Val? Tot això va passar, van avançar els anys 80 i els anys 90, va arribar el PP, etcètera, etcètera. I en l'època del PP van passar diverses coses. Primer, que es va decidir, no sé si voluntàriament o per simple desídia, abandonar aquesta estratègia. Val? Per tant, de l'època del PP, la Generalitat va deixar de fer una política proactiva en matèria de cultura. Totalment conscient. Vale? A dir, a mi no cap el dubte que va ser totalment conscient. Ells van deixar de tindre aquesta ambició de ser un govern d'un país i de gestionar les coses. Ves? Es van dedicar a fer grans esdeveniments, grans això, contenidors, no?, com la Ciutat de les Arts i les Ciències. Que seguim pagant a dia d'avui. La Ciutat de les Arts i les Ciències, per exemple, té un museu que no és un museu realment, no? No funciona com un museu, és com un lloc turístic estupendo, però no és un centre museístic. Sí, que pel Festival de les Arts queda molt bonic, un poc més. Vale, aleshores, es van fer molts contenidors, es van fer moltes inversions, això de coses molt vistoses, a l'Església Catòlica se li van transferir en milions d'euros, vale? Però en totes aquestes coses jo crec que es van anar abandonant la gestió cultural. I això ho van arreplegar ajuntaments i ho van arreplegar les diputacions. Val? I en la situació actual es dona la circumstància que els ajuntaments grans i les diputacions, algunes no, les tres, i la Generalitat competeixen
per fer polítiques culturals. Mm-hmm. Val? Quan això és una competència exclusiva de la Generalitat. Yeah. Val? Per tant, és una cosa que n'hi hauria que revisar. Clar. Val? Perquè, a més, competim, i això en alguns estudis que s'han fet recentment d'aixina ho acrediten, competim per el mateix segment de població. Mm-hmm. Competim per gent relativament jove, urbana, amb un nivell econòmic i cultural mitjà alt. Vale? I nosaltres estem tots, tres administracions, o tres o més, oferint el mateix a la mateixa gent i abandonant, per exemple, pues, jo què sé, vosaltres sou d'Ontinyent, pues, jo no sé si ahir arriba alguna de les coses en matèria de cultura que fa la Generalitat, i Ontinyent és un lloc gran, però, vamos, ja te dic jo que probablement en jo què sé, en el racó d'Ademús no arribarà pràcticament res. Mm-hmm. Vale, aleshores, això és una cosa que s'hauria de pensar. Clar. Clar, jo crec que... Vaya chapa. Perdona, no sé si tu volies dir alguna cosa. Jo crec que, esto ho han comentat altres vegades en el podcast, jo crec que sí, el que rau, o un dels factors que és, podríem dir el problema, no? O, sí, jo diria que el problema és no la falta de democratització, però sí la falta de coneixement de l'estructura i de... quines són les estructures i les lleis i un poc el funcionament d'un país. Vull dir, jo crec que moltíssima poca gent doncs, coneixerà com funciona l'estat espanyol i com funciona el País Valencià. Mm. Clar, jo crec que això al final és un poc l'errada, no? Sobretot quan veiem que ens falta obtenir carències en i sents queixes a és que això està supermal. I dius, ja, però és que esto no ho està gestionant qui tu penses que ho està gestionant. No sé si m'explica. Sí. És clar. I aquest desconeixement el que fa és que al final, com a ciutadans, en el nostre dret de poder queixar-nos i criticar, que abans comentaven, inclús ficar una queixa, fa que al final no es materialitzen aquestes coses i pugui ser d'una forma més ordenada, per així dir-ho, no? Perquè al final, teòricament, l'administració pública està per vetllar per el funcionament, el correcte funcionament, i que arriben tots els serveis públics a tota la població, i aleshores... Clar, si això acaba d'estressar... O sigui, a mi em dona al final la sensació com a que no saben qui el governa, no saben qui pren les decisions... Totalment d'acord. És com que n'hi ha i que confalcem i és com... Com una boira, no? Que sí. No saps massa bé qui t'està governant, qui no... I jo ni si està prenent les decisions i dius... Blablabla. Clar, off the record també hem parlat... bé, no hem parlat massa d'aquest tema en el podcast, no? Però vosaltres sabeu com a amics meus que jo sóc molt crític amb Apunt, no? Amb el mitjà públic de comunicació... almenys conforme funciona avui en dia, i una de les coses que pitjor em sembla i em sembla realment surrealista és que no es retransmeten els plens de les Corts Valencianes. Yeah. Vull dir, una cosa tan senzilla i tan fonamental per a la democràcia com és el Parlament Valencià, que és on s'aproven les lleis a nivell de País Valencià, no, la gent no té ni idea ni coneix qui debata ahir, qui representa aquí, què es fa... Per el que comentaves tu, d'aquest desconeixement. I jo pense que no és una qüestió fortuïta. Jo pense que, efectivament, és que continua havent gent. Ja no és el Partit Popular, és un altre partit. Claro. Això és teoria meua, que no li interessa que la gent conega les seues institucions. Perquè pot ser, si coneixen les institucions i massa... acaben agafant autoconsciència i es pot derivar un problema per a ells, problema. Electoralment un problema. Clar, és que jo el que veig és que hi ha un rerefons classista en aquest aspecte, o sigui, com que la política, no?, com que està enfocada per a cert sector, no sé si m'explica, ¿vale? Per a cert sector, pues això, no? O sigui, el sector que no que estigui interessat, sinó que tinga la capacitat i el temps per a poder interessar-se per... Clar, vale. Perquè no se li posa fàcil a la gent. Exacte. S'ha de fer un esforç per estar informat. Exacte. I per a saber qui són els teus representants i per a saber, per a tindre cultura de quines són les nostres institucions. De tota manera, jo no sé fins a quin punt això, o sigui, compartís que alguna de les coses que dieu, encara que a veure, retransmetre els plens de les Corts Valencianes televisivament seria insufrible, crec. Sí. Jo no ho crec. Una altra cosa seria que fer en un programa d'informació parlamentària, com sí que se fa en Televisió Espanyola, per exemple, respecte a lo que fan en el Parlament Espanyol. Te lo compro. Vale? Això podria ser. Vale? Però jo no sé si això és fruit d'una voluntat deliberada de desnacionalitzar els valencians. I ho dic només per un exemple, perquè això
en llocs com Cantàbria, que és una comunitat autònoma inventada, en tot el carinyo a Cantàbria, saludamos a Cantàbria. En llocs com Cantàbria, Cantàbria ha arribat a un nivell de consciència de la seva pròpia autonomia infinitament superior al del País Valencià. Clar, però moltíssim perquè, més. Però perquè ahir hi havia una voluntat política de convertir a Cantàbria en algo. Sí, sí. Que sí. És una invenció, sí, però ells han sabut crear la invenció. Lo que passa és que jo estic en sap mal, però és que diferisc. O sigui, jo així crec que hi ha una voluntat clara, sempre l'aguda, vull dir, des de la transició que ens van canviar el nom perquè es va donar la gana i la simbologia, i això va fer gent del Partit Socialista Obrero Espanyol, entre altres, hi ha una voluntat clara de que el País Valencià no siga la nacionalitat històrica que ha sigut. Però sobretot perquè tu avui en dia dius moltes vegades País Valencià i gent que a lo millor està clara la política diu uf, està dient País Valencià és... Clar, sí, és jo crec que perquè en llocs com Cantàbria o La Rioja, que se ho han inventat tot, clar, realment això no és problemàtic. Bé, primer, perquè no n'hi ha ingerència, per dir-ho així, o perill d'ingerència d'una altra comunitat autònoma ahir. El fantasma de l'anticatalanisme. El fantasma de que Catalunya se nos come. Que li parli en valencià. Perquè no tenen una llengua diferent de l'espanyol. Correcte. I tercer, perquè ningú se creu que Cantàbria se vagi a independitzar d'Espanya. Correcte. Vale? Clar, així, realment, a veure, ningú se creu que, lamentablement o no, ningú se creu que el País Valencià se vagi a independitzar d'Espanya. Vale? Però sí que està aquest fantasma, no? Del, pues, de la expansió de Catalunya, de l'independentisme, de no sé què, i clar, això al final ha fet que tots els governs autonòmics valencians hagin tingut por en això. Clar. Molts polítics valencians hagin tingut molta por en això, i això ha fet que s'hagi avançat menys que en llocs on a priori s'hauria d'haver avançat menys. Clar, jo, de fet, és que m'estic alegrant molt de treure aquest tema perquè en tots els programes que portem encara no havíem parlat de la situació nacional del País Valencià. Sí, ja s'estem arreant. No, però, perquè a mi sembla, per a mi és una qüestió important, no? I clar, moltes vegades, però és que jo he tingut converses en gent molt propera a mi que fins que no ha eixit en la conversa, clar, és que la gent no ho sap. O sigui, la gent no sap que no és el mateix el País Valencià que Cantàbria i que històricament no tenen la mateixa entitat. Ojo, no estem dient que una siga millor que l'altra. No, simplement estem senyint-se a fets històrics. O sigui, el País Valencià va ser un regne independent fins a... Historiador, per favor. 1707. 1707, quan van perdre els furs perquè Felip V i bla, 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 tota la història. Clar, i això, érem un regne independent. És que érem com Navarra, que moltes vegades es diu... Perquè jo això ho he sentit parlar... A molta gent això sí que ho sap. Que Navarra és una comunitat foral i que té un concert fiscal i que ells gestionen la seva... És que no sé què... Clar, però és que... Navarra, clar, Navarra era exactament el mateix que érem nosaltres, no? Per què en el cas de Navarra... Bueno, Navarra era menys, encara. Bueno, però vull dir, per què a ell, com a persona valenciana, no?, que estic del carrer, tu sí que li reconeixes aquesta entitat a Navarra i no n'hi ha por de dir que Navarra... tenia uns privilegis i se li han respectat i té tot el dret a respectar-ho. I tu, per al teu propi país o per a la teva comunitat autònoma com a País Valencià, per què tens por de reconèixer-te? És que ahí és on està la base de l'autoodi. Exacte. Sí, sí, segurament. No? Sí. Jo vull saber la teva opinió també. És que és prou inapel·lable això que has dit. Estava pensant que, clar, en Navarra ningú s'assusta de que l'estadi de futbol de l'equip de Pamplona, que no me'n recordo, de l'Osasuna, sí, se diga Reino de Navarra. Val? Ningú s'assusta d'això. Quan, sí, realment, quan realment seria una cosa per assustar-se, no? Perquè dius que el Reino, si el Reino és Espanya, no? Claro. O que el País Basc, que és com Tonó, que és bascòfil, sap perfectament, el País Basc és un país inventat, val? Sobre la base d'un element cultural molt antic i tal, però és un, com a comunitat política és un país inventat, se diu país sense que ningú plantegi ningú problema. O ho canviaren. Però així sí que és problemàtic dir-se País Valencià, no? És un poc... De fet, això, cada vegada que se planteja el rotllo del finançament, que sabeu que és un clàssic en els últims temps... el clar, finançament autonòmic, o sigui... El finançament autonòmic, sí. Clar, es dona per indiscutible que Navarra i el País Basc tenen un règim fiscal diferent de la resta. Sí. És a dir, que ells tinguin la socla de la caixa, clar, no es discutís. Clar, això no ho discutís ningú, ni la dreta, ni l'esquerra, ni ningú.
I, de fet, es va qüestionar per part de, no recorde quin polític valencià, i li va caure la del pulpo, perquè va ser Baldoví, que va dir, bueno, és que a lo millor, si nosaltres no tenim dret a un finançament just, pues és que a lo millor tampoc l'hauríem de tindre a tres territoris. Correcte. I lo curiós del tema és que, per a justificar això, apel·len a unes raons històriques. Diuen, no, és que ells la història... Sí, les nostres, la, i com se'n diu la història? Què passa? Que tenen, la seva història la tenen més llarga que la nostra, no? Tenen 25 centímetres d'història i nosaltres clar, dos. Clar, però no això mateix cosa... a mi em dona molta ràbia, no? Que això també ho hem comentat, no vaig a dir sigles perquè no vaig a dir noms concrets, no? Però tu quan un partit diu clarament en el seu ideari i en el seu discurs quina és la seva voluntat nacional per al País Valencià o no nacional en este cas, no? Com no consideren el País Valencià que puga anar més enllà de lo que és avui dia dins de l'estat autonòmic. Però clar, una cosa és que t'ho diguen i que vagin de cara, no? Pues hi ha certs partits que ho fan i escolta, i sense vergonya. O que directament aboguen per l'eliminació de les autonomies. Exacte. Però hi ha una altra classe de partits polítics que... tenen el PP en les sigles. Sí, o que es dediquen a fer cert discurs, no? O sigui, fan així un discurs, però arriben a Madrid i se'ls oblida, claro. No? O, en realitat, quan de deberes tenen l'oportunitat de demostrar que tu el creus, que el País Valencià pot progressar i pot assumir noves cotes d'autonomia, no? Per exemple, pues, tenint el finançament que li pertoca o gestionant-se els seus propis recursos. Mm-hmm. I quan tens la capacitat de fer-ho, no ho fas. No? I a mi el que em dona ràbia, perdona, és que també des d'un punt de vista social, també com que això s'ha assumit, ja. Sí, totalment. O sea, no sé si m'explico, o sigui, que ja per part de la societat se li perdona a aquest partit polític que tinga aquesta actitud, no? Jo diferisc. Jo no crec que sigui que es perdone. I crec que és un poc el que comentava abans. És que no es té la consciència que si aquest partit, els diputats o diputades que té del País Valencià en el Congrés Espanyol no voten a favor dels interessos dels valencians, després vas anar al metge i te van a donar cita per a l'especialista en X mesos, que poden ser 3 mesos. I es queixen molt. És que hi ha mogolló de llista d'espera. És que, claro, és que si així tenim diners per a pagar la sanitat pública fins a agost i d'agost a desembre ens endeutem, perquè la sanitat està transferida a les autonomies, com no volem que tinguem tanta llista d'espera? Clar. Si és que és impossible, és que no hi ha diners. És que no hi ha diners per a tindre més professionals, o per a tindre desdoblaments, o per a tindre una sanitat pública de qualitat. Clar, és que a més hi ha una cosa en tot el debat recent del finançament autonòmic que, a veure, que és molt difícil intentar mantindre l'atenció en el carrer del tema del finançament sense entrar en el terreny polític. Sí, sí. Vale? És a dir, perquè al final és una qüestió evidentment política. Clar. Jo celebre que en la del finançament estiguen tots els partits a una, i els sindicats, els empresaris i no sé què. Però arriba un moment en què el model de finançament autonòmic és conseqüència d'una manera d'organitzar l'Estat. Efectivament. Més, o qüestiones... per poc que siga el model d'organització de l'Estat, totalment, o l'altre és impossible que s'arregle perquè no té legitimitat. Exacte. És a dir, perquè si fem un exercici d'empatia, si fiquem en el cabet de la ministra d'Hisenda, no? Que ha de d'alguna manera pues, contemporitzar el tot el món, repartir. En el model d'Estat que n'hi ha actualment, en què totes les comunitats autònomes excepte el País Basc i Navarra se suposa que som iguals, no n'hi ha ninguna raó per la que el País Valencià ha de tindre un millor finançament. Lo siento. És una putada, però és aixina. Clar. Saps? Llavors, o se revisa el model i se permeten determinades situacions de se reconeixen les singularitats de diferents territoris de l'Estat, o si no... O, perdona, o almenys es fa el repartiment en criteris d'objectivitat o poblacionals. Claro, claro, claro. Llavors, si no... lo de la lluita, diguem, de carrer del finançament autonòmic, jo crec que té un topall en el que s'entropessem contínuament. I és que sí, podem ir al carrer, podem reivindicar-nos, però arriba un moment en què els empresaris, per exemple, que participen activament, i ho celebre, del rotllo de la lluita per al finançament autonòmic, arribarà un moment en què hauran de dir, mira, o entreu en el terreny de la política, o això ja no dona més de sí. Clar. Per molt que se manifestem en el carrer. I ixe canvi de model d'Estat passa, i és que me venia al cap ara que ho deies tu, Gonzalo, pensant en uns altres territoris de l'Estat, passa per la representativitat dels territoris en les institucions de l'Estat. I serà altra. Perquè nosaltres no patim especialment una cosa que a mi me sembla absolutament humiliant, que és
repartir-se els diputats del Congreso de los Diputados per províncies sense comptar si les persones tenen alguna relació amb esa província. Exacte. Val? Així només ha passat, que jo sàpiga, en la província d'Alacant, amb alguna gent que, bueno, si se li ha buscat algun lligam, sí, com Pedro Duque, per exemple, clar, que la dona és valenciana, crec que de Xàbia, vale? I així n'ha un poc agarrat pels pèls. Però per a una persona d'Àvila, o de Sòria, o de Burgos... Que s'empadronen en altre lloc, dir, per a... No, no, que s'empadronen en altre lloc, no és que no fa falta ni estar empadronat. Ja, és que Pablo Casado ha sigut diputat per Madrid, per Àvila i per Màlaga. Mm-hmm. Val? I clar, a lo millor no sap ni on està Màlaga, on ha anat en sa vida. Jo ahí torno un poc a lo que diria abans, que tu després, el dia de les eleccions, si estàs d'apoderat o d'interventor o interventora... Va gent i te pregunta, és que vull votar a Mariano Rajoy i no trobo la papereta. Efectivament. I ja t'explicaria. Senyora, és que vostè no votarà per Mariano Rajoy. Vostè votarà per el cap o la cap del seu partit en aquesta província. Que en este cas, així serà, no sé, Isabel Bonich. Vale, perquè és del Partit Popular de València. Sí, és la que han ficat. No recordo qui és el cap. Però vull dir... Que... Sí, i en això és curiós perquè... L'estat espanyol en això ha anat a pitjor, en això concret que estem dient, eh? Perquè en el segle XIX, a final del segle XIX, en el règim de la restauració de Cànovas i tots aquells, val? Ahí efectivament era un sistema poc democràtic i xunguíssim, tot el que vulguis. I efectivament els diputats els nomenaven des de Madrid dient, ale, tu, fulanito, tu eres diputat per Guadalajara, però no sabies ni on estava Guadalajara. Però feien una cosa que també fan en Estats Units, que era, oh, yes, com a mínim, anar a Guadalajara i dir, mira, sóc el vostre diputat, vostès què necessiten? Claro. Claro, i això va fer coses com, per exemple, que Canalejas va ser diputat per Alacant. I llavors, en la província d'Alacant, encara que no m'agrada utilitzar aquesta terminologia, però en la província d'Alicante d'aquell moment, Canalejas va fer un port en Altea, va fer el pont, diguem, el primer pont modern en la ciutat d'Alcoi, uh-huh, tota una sèrie de coses va fer aquest senyor que no era d'allí, que no tenia res que veure, sí, però va dir, ja que me voten, vaig a veure què vol aquesta gent. I és una cosa que en Estats Units també fan, no? Tu eres el senador de Wisconsin i estàs obligat a tindre una oficina, exacte, oberta a la gent, a dir, i vostè què vol? Un poc també com els Lords, no sé si es diuen així, en United Kingdom, que... Els Lords. Els Lords que s'han de fer, però no sé si... Lori és Lori Meyer. És MPs, MPs. Sí, vull dir, és que ells han de currar el seu districte. Sí, perquè són representants d'un districte. Exacte, perquè si no se'l curren, se'n van al carrer. Clar. Vull dir, ho perden. O sea, al final jo crec que on estem anant no és a la vinculació a l'arreglament al territori que tenen els nostres representants polítics. No? Sí. O sigui, sí, és un poc també el que comentava Ximo, és a dir, val, hi ha una organització territorial que, val, que aquesta organització territorial és que siga veritat. Clar, o sigui, que no comencem així i al final un poc el tema del nacionalisme, que això també donaria per a un altre programa, crec jo, no? Perquè està tan demonitzat en el dia de... Avui en dia pareix que dir que eres nacional... O sigui, això dic, certs nacional... Dir que eres... que per tant ja cert tipus de nacionalisme és com vell, no? és com caspós, no, és com ser caspós, no és, sí, no és modern, sí, saps? Ara lo modern és ser ciutadano del món, exacte, no? I també totes aquestes fal·làcies, que és tot mentida, no? O sigui, són tot mentides que interessades de certs partits polítics que han anat ahí expandint, no? Com, jo que sé, per exemple, el dir que és que els nacionalismes tots són supremacistes. Sí. Pues no, mira, escolta, és que hi ha alguns nacionalismes, és que jo, com a nacionalista valencià, m'encantaria que hi hagués nacionalismes en tots els territoris històrics de l'Estat. Però al final, no? Perquè pense que al final és gent, no en tots els casos, no? Però en molts casos és gent que està, que de veres té una vocació de treball pel seu territori i per tant, clar, el territori és gent, són persones que quan parlem de territoris, sí, sí, no estem parlant de... Sí, no, però al final jo crec que el que també s'ha fet és això, no? Que des de certs esferes i des de certs llocs s'ha fet un poc demonitzar aquest sector per a després que s'aconseguisca esta marca blanca de ciudadano del mundo, ¿no? De que, uf, es que a mi el nacionalisme me tira molt cap enrere, però al contrari, no és que no me doni igual, però no dic res de que el meu cosí, la meva cosina o els meus amics o les meus amigues se n'han d'anar a treballar a l'estranger perquè en la seva pròpia terra no tenen per a poder... El que passa és que això, més enllà del nom, més enllà del concepte que efectivament s'ha demonitzat, això va a més perquè, per lo que parlàvem abans, en les pròximes eleccions estatals se preveu
una marea, dices que s'estilen sí. en determinats àmbits, una marea de partits o de partidets de la denominada Espanya vaciada. Perquè, clar, això, al final, el de Teruel existe, que és, va ser sí, jo crec, el primer que va donar el pas, clar, el de Teruel existe, no es diu nacionalista perquè, perquè no reclama per a Teruel una, un, diguem, un reconeixement com a nació, ¿vale? Però al final està fent el mateix que fan els partits nacionalistes. És que és això. És que al final, i aquest tipus de partits, no? Bé, en Sòria probablement se crearà un altre, en Guadalajara, en tots aquests llocs, al final, el que estan posant de manifest és el fracàs del sistema. Perquè quan és que el de Teruel existe, jo pensava, el de, ole tu, el senyor de Teruel existe. Però els dos o tres o quatre els que siguen diputats per Teruel del PSOE i del PP que n'hi havien, vamos, tenen pa clavar el cap baix de terra com un astrus, perquè aquestes persones se suposa que la seva feina era... Es treballa al príncep territori, i al pobre de Teruel existe li van tindre que ficar escorta, sí, sí, perquè en la votació per al govern li volien fer pupita, saps? O sea, és que... És molt fort. Bueno, jo estem així exprimint els minuts al sí. màxim. Ha sigut... Han parlat de moltíssims temes. Ha sigut sí, molt interessant. De tot menys fistint, o sea... Quina descripció més gran! Jo crec que podríem fer una segona part només per al fistint. Visual? Si voleu. Si voleu, fem un directe. No, però res. Moltes gràcies per vindre. De res, a vosaltres. T'ha agradat l'experiència. Molt, molt. Estaves un poc nerviós, eh? Podia ser. Jo no. Off the record, m'ho estaves dient, que te tremolaven les cames. Que... No, això és perquè, estaves tocant-me les provaixes a la taula i en el car te pegava patades. No. Ai... Que bé, la veritat és que m'alegre moltíssim de tindre't així. Sí, igualment. Moltes ganes. Molt bé, m'alegre molt. Bueno, has de pensar en una cançó. Per acabar, clar. Perquè si tanquem en una cançó que és d'alegria. No va l'himne del País Valencià. Quina repetís? Clar, una cançoneta. No, més, és una cançó d'alegria, alegria d'Antònia Font. Ai... O ja l'ha dit a tot el món. No, no, la veritat no, és que no se la sabem. Això és la veritat. Sí, és perquè és en mallorquí. Jo pensava que era... Estava en contra de la vida. No, jo pensava perquè anava a dir Alegria de Circo du Soleil. Que no té lletra, per sí, Alegria. No, ni dubi. Tiri. Una alegria. El de frontera. És que això no me la sé jo. Bueno, pues mira, una vez que vamos del mundo, ¿vale? Que puede ser, por ejemplo, Y ya no puedo más, y ya no puedo más, siempre se repite la misma historia.